A Solsona, durant aquesta setmana s'hi han fet cremes controlades per comprovar la viabilitat i els efectes de Faros, un projecte que, al cap i a la fi, més que presentar innovacions tecnològiques importants, el que fa és posar ordre a diferents treballs ja desenvolupats en països europeus diversos. Javier Molero, membre de l'Agència Espacial Alemanya, n'és el coordinador. Llavors el sistema et diu, amb aquest punt d'ignició que podem tenir aquí, es fa una simulació automàtica. Llavors l'operari veu quina serà l'evolució del foc segons les condicions meteorològiques que tenim en aquell moment. Llavors, veient quina és la zona que es pot veure afectada, el sistema et diu, tens aquesta carretera i aquest hospital que s'ha de tenir en compte perquè en algun moment el foc pot arribar allà. Faros, que utilitza satèl·lit, helicòpters i sensors per detectar possibles incendis, arriba després de 2 anys i mig de treball.